per una recuperació completa de les plantilles. Amb esta reivindicació, un grup de docents de primària i de secundària s'ha concentrat a la porta de la Conselleria d'Educació, una acció organitzada per les TPB en protesta per les mesures que posarà en marxa l'administració el curs que ve. Des del sindicat es demana que en primària la recuperació de la tutoria especialista no es faça a costa d'eliminar hores destinades a l'atenció a la diversitat. Una cosa semblant ocorre a secundària. El professorat passarà de 20 a 19 hores lectives a canvi d'anul·lar altres reduccions aconseguides. Mesures insuficients per recuperar les plantilles que hi havia abans de les retallades del PP. Tenim encara unes plantilles retallades, una normativa de plantilles retallada per el govern del PP, que portem 4 anys amb aquest nou govern que encara no hem pogut negociar les noves plantilles, que és el que exigim i que se suposa que a partir del curs que ve ho negociarem. Recuperarem plantilles de veres, però no seria la prevista i no és la que tampoc esperaven els centres per a poder desenvolupar el seu projecte educatiu. Al mateix temps s'ha concentrat un grup de persones opositores del cos de Valencià. Protesten pel greuge comparatiu que hi ha hagut amb altres especialitats. En valencià, amb 6 faltes d'ortografia, la prova escrita ja estava suspesa, fet que no ha corregut, per exemple, en l'oposició de llengua i literatura castellana. Les TPB, a més, demana que els criteris d'avaluació es publiquen amb més temps per afavorir les persones opositores. En el cas de les oposicions sempre és a última hora i això implica que tota la preparació que duus l'has de reajustar a última hora perquè ja saps el que t'estan demanant. I això, evidentment, s'hauria de fer amb molta més antelació perquè la gent vagi més tranquil·la a les proves. I això és un dels temes que també hem de treballar de cara a futures convocatòries per a millorar. Una de les moltes incidències que hi ha hagut en aquestes oposicions massives.